La FED engloba les principals associacions del sector dins de la Costa Daurada i Terres de l'Ebre, l'Associació d'Hotels, l'Associació de Càmpings, l'Associació d'Apartaments Turístics, l'Associació de les Agències Receptives i també PortAventura. La nostra missió principal és vetllar pels interessos de tots els nostres associats, sobretot amb activitats de promoció turística. Dins del grau de turisme es poden especialitzar molt en gestió hotelera, gestió de direcció hotelera, gestió d'agències de viatges, gestió de restauració, hi ha estudis, hi ha assignatures de màrqueting digital, màrqueting online, molt demandades avui en dia, en parcs d'oci, i un altre dels graus que considerem importants és la d'administració i direcció d'empreses. Les capacitats dels alumnes han de ser molt creatius, han de ser molt innovadors, han de tenir una gran capacitat d'adaptació, una molt bona orientació cap al client i una gran capacitat d'aprenentatge continu. A Viajes para ti tenim tres marques comercials, Esquiades, Busco un Chollo i Amimir. Normalment els alumnes entren al departament de reserves, en el qual es necessita el treball en equip, la vocació d'atenció al client i els idiomes, però també hi ha cops que s'entra al departament de producte en el qual es negocien les ofertes que es publiquen a la web. Tot i això, són una empresa molt dinàmica i hi ha moltes oportunitats laborals. Doncs en un hotel com el nostre valorem molt professionals del sector i per això creiem que l'alumne graduat en turisme té cabuda aquí, perquè oferim dos espais on es poden desenvolupar professionalment. Un d'ells és la direcció hotelera, on valorem molt el lideratge d'equip i tots els recursos que pugui portar l'alumne a capdavant, i després el departament comercial, que és un departament també ofereix unes possibilitats enormes de creixement a nivell nacional i internacional. La missió del Patronat de Turisme de Cambrils és triple, és informar, és promocionar i és donar suport a la comercialització. Està sempre al costat del sector privat. El perfil de professionals per treballar al Patronat de Turisme és divers, sempre amb una ferma formació en idiomes, en turisme, en tecnologies, en comunicació i màrqueting. La creació de nous productes, de noves experiències, és un dels nostres reptes. La satisfacció dels nostres visitants a través de la informació, de la promoció i de l'estada a Cambrils és un dels nostres objectius. La formació en aquest sentit és clau per tenir bons professionals amb plenes vocacions de servei.